Estos són els nous treballadors que s'incorporaran a fer feina a l'Ajuntament de la Pobla. En total s'han incorporat a la plantilla 15 persones, 5 administratius i 10 auxiliars, per tal d'agilitzar les gestions. Com teníem molts vacants per ocupar, doncs ara hem cridat de deixar bolsa a la gent per cobrir aquestes places. Avui s'han incorporat 9 auxiliars administratius, un altre s'incorporarà al llarg d'aquesta setmana, o sigui, 10 en total, i després de la bolsa d'administratius hem cridat a 5 persones més. Per a la segona quinzena de setembre estan previstes noves incorporacions, amb la qual cosa la plantilla augmentarà en unes 25 persones, que estaran distribuïdes en pràcticament tots els departaments. Faltarà una segona tanda de gent per incorporar-se, fins a 8 auxiliars administratius més i 2 administratius, que han sorgit, algunes vacants s'han creat perquè gent que s'ha jubilat. El Departament de Serveis Socials i l'Oficina d'Atenció Ciutadana són els que reben ara el nombre més gran de personal, tot per tal d'atendre amb major eficàcia i eficiència les tasques administratives i, en definitiva, donar un servei millor als ciutadans i a les empreses que es relacionen amb l'Ajuntament. Al final, pues, pense que tindrem una plantilla a nivell d'administració general que respon un poquet a les necessitats de l'Ajuntament, del municipi i dels ciutadans que teníem una mancança prou gran en quant a personal per gestionar tots els tràmits que n'hi ha, perquè l'Ajuntament ja té un tamany prou important. Les persones que s'han incorporat este dilluns 23 d'agost estan rebent un curs de formació pràctica per tal de començar amb la rutina de treball diari com més prompte millor.